Bon dia, gràcies Josep per convidar-me a aquesta sessió. A veure, com a metge que soc, com a oncòleg i també en epidemiologia, farem un enfoc general de la malaltia, també parlant de la situació epidemiològica, de què és el càncer, i us posaré un exemple de com tractem el càncer, perquè penso que és interessant que sapigueu una miqueta com utilitzem aquests fàrmacs. Aleshores parlem dels compostos marins. La doctora ja ha fet una introducció. Jo parlaré del que està aprovat avui en dia i els compostos que utilitzen aquest medicament i potser alguns estudis en medicaments que estan en vies d'aprovació. I parlem també una miqueta de la prevenció de la malaltia. Bé, la imatge del càncer està relacionada amb el cranc des que Hipòcrates va definir o va utilitzar per definir el càncer quan va veure un tumor de mama que li recordava amb ell aquesta figura del cranc. Aquesta imatge ha anat fins a l'actualitat quasi en què càncer i cranc sempre han estat relacionades i si us fixeu, per exemple, en l'any 24 l'Acadèmia Científica va editar el que es diu, el que es deia la cartilla popular del cranc, en el qual ja parlava una miqueta de què era la malaltia, les causes i la forma de prevenir-la. Aleshores, en un extracte un paràgraf d'aquesta cartilla, doncs es veia, o ja comentava que el cranc començava a ser un gran problema entre la societat, i concretament en Barcelona, en el qual i que passava ja al tema de l'època que era la físic, no la tuberculosi. La tuberculosi era una malaltia important en aquella època, lligada evident al desenvolupament, a la pobresa, etc. Però el càncer començava ja a ser una causa de malaltia importantíssima. Això ha anat així. Ara no, tinc la... Això ha anat així. De fet, a mesura que anem controlant les malalties infeccioses, el càncer de les malalties cardiovasculars esdevenen la primera i segona causa de mortalitat actual. Si us fixeu en aquesta gràfica, les neoplàsies serien la primera causa de mortalitat en l'home, que és la barra blava, i la segona causa de mortalitat entre les dones. Un aspecte importantíssim i que poca gent reconeix, i això ho vam fer en una enquesta que fa anys vam fer entre la població de Gironina, és que l'edat és el factor principal de risc de desenvolupar càncer. És a dir, el càncer va associat fortament a l'edat, i això no ho reconeix. A mesura que estem grans, per diferents motius, tenim més risc de desenvolupar la malaltia. I per tant, va molt lligada a l'envelliment de la població. Però fixeu-vos, en l'any 1900, l'expectativa de vida que teníem aquí a Espanya era de 42 anys. I ara l'actualitat és de 85 anys, el qual és una barbaritat. En un segle han guanyat 40 anys d'esperança de vida. La majoria de persones que tenen càncer, en cas de càncer de mama, estan per sobre dels 50 anys. Per exemple. Llavors, l'augment que veiem, que tothom diu que hi ha molt més càncer, clar que sí, que és en part associat a l'envelliment de la població. I a més amb un superenvelliment. És a dir, som una població envellida, però la gent és molt envellida. Tenim una esperança de vida molt elevada. Per exemple, que aquí a Catalunya tenim una esperança de vida que està per sobre de la nord-americana i molt per sobre, per exemple, de la russa. Això que els homes russos no arriben a 65 anys d'edat d'esperança de vida, perquè és una barbaritat, no? Aleshores, quan ajustem una miqueta al concepte de l'estructura d'edat, encara així es veuen diferències d'incidència entre els països. I això s'explica perquè hi ha diferents factors de risc que ajuden o que expliquen la producció de la malaltia. Per exemple, si us fixeu en l'evolució en aquesta gràfica, que és l'evolució del consum del tabac als Estats Units, fixeu-vos que a primers de segle, el consum de cigarretes pràcticament no existia. I la gent fumava puros i pipa, per exemple. A partir de 1900 comença a disparar-se en el que és el consum de cigarretes. Bé, això és degut a aquesta màquina, que és la màquina de Ponsa, que es diu, que va d'alguna forma crear la cigarreta i la va produir d'una forma industrial. D'acord? Fixeu-vos en aquesta gràfica. A mesura, a partir del 1900, el càncer de pulmó existia, però no era freqüent, i a partir del 1910 comença a créixer la seva incidència d'una manera espectacular. Veieu? No hi ha sospecte, perdó.
Fins aquí, la mortalitat per càncer de pulmó. Tots en relació, clarament, amb el consum de cigarretes. Això seria un exemple dels factors, però avui en dia tenim identificat un muntó que es poden veure en aquesta diapositiva. De totes maneres, resumint-los, diríem que hi ha 4 o 5 factors importants, que serien el tabaquisme, la dieta, obesitat i inactivitat física, els genètics, que són inherents a la persona, a l'ambiental i ocupacional i infeccions. Aquests que ens centrarem vol dir que són factors modificables. Si actuem sobre ells, els càlculs estan fets entre 1 i 3 a 1 i 4 càncers es podien evitar. No, però es podien evitar. Per tant, donat l'estructura de població, donada els factors de risc, donant tot això, d'alguna manera cada societat té el seu patró epidemiològic de càncer. Què vol dir? Que el que tenim aquí no té per què ser el mateix que estigui als Estats Units, i de fet no ho és. Catalunya i a Girona, concretament, el càncer més freqüent és el colorectal. El colorectal, seguit del càncer de pròstata, el de mama, el de pulmó i el de bufeta urinària. Hi ha molt de càncer, però també és veritat que el anem curant. I també és veritat que els factors preventius van funcionant i, per tant, la mortalitat va disminuint a mesura que passa el temps. És a dir, anem controlant la malaltia perquè la tendència de la mortalitat, tant en home com en dona, globalment, va disminuint. De totes maneres, la causa de mortalitat per càncer, que no és la mateixa incidència per càncer, els tumors killer, els que maten realment a la població i que necessiten un control mèdic i de preventiu, seria el càncer de pulmó, el primer de tots, és el més letal de tots, seguit del colorectal, la bufeta urinària, el pàncreas i l'estómac. Fixeu-vos que càncer de pulmó i bufeta urinària i potser el pàncreas estan molt relacionats amb el consum de tabac i altres aspectes. Mentre que el de colorectal i estómac estan força relacionats amb aspectes de tipus d'infectiu. També és veritat que la persona diagnosticada avui en dia té més probabilitat de sobreviure a 5 anys al càncer que no fa uns anys. Per tant, anem a poc a poc controlant la malaltia. Com a resum, el nombre de casos de càncer augmenta a la població, la mortalitat baixa, la supervivència la millorem i, per tant, la prevalença, que vol dir la foto que fem a la societat en un punt concret, hi ha més casos que el tenen i més casos que estan curats i que sobreviuen. Aquests 3 aspectes són els que, d'alguna forma, segur que hi ha més, però que m'han cridat l'atenció quan estava revisant una miqueta el tema. Per exemple, l'aspecte relacionat amb el melanoma, ja sabeu que a Hawaii, l'estat de Hawaii, l'any 21 prohibirà certes cremes solars perquè contenen un producte que té un efecte sobre els corals. Això ha creat una certa, entre cometes, l'Acadèmia Americana de Dermatologia, senzillament per el fet de que quin altre tipus de producte utilitzaràs i, a més, si la gent no ho farà després, un rebuig d'alguna forma d'aquestes cremes. Això és un tema que s'ha d'anar vigilant. Per l'altra banda, els grups d'algues que es comentaven la doctora i comentava en Josep, els grups d'algues s'han relacionat al sud-est asiàtic, molt agafat per pinces, però s'han relacionat amb grups d'algues, amb grups de cianobactèries, s'ha relacionat amb l'aparició o amb el factor com a cofactor de risc de certs tipus de patògens, que ja és una malaltia bastant endèmica en el sud-est asiàtic. Després tenim l'abundància de plàstics al mar, que hi ha gran quantitat de microplàstic. El microplàstic pot contenir certs productes com el bifenol A, que d'alguna manera actuïn com a disruptor endocrins, que poden arribar al nostre consum i poden tenir un cert impacte en cert tipus de patologies com tumors hormonodependents. I per altra banda, un fet molt preocupant és constatat que l'abandó progressiu sembla ser de la dieta mediterrània, del patró de dieta mediterrània dintre de la població jove del sud d'Europa. Hi ha estudis que van afirmar això i d'alguna manera la dieta mediterrània és de les poques relacionades amb una disminució d'incidència de mortalitat per càncer. El consum de peix és un aspecte clau de la dieta
costa mediterrània i, per tant, segurament també hem de vigilar què està passant amb tot això. El càncer és un grup de malalties. Aproximadament estem parlant de 300 i 200 tipus de malalties que totes es caracteritzen per aquests tres aspectes. Per una banda, tenen un creixement incontrolat, fan una invasió local, surten del lloc i, a més, produeixen metàstasis per via limfàtica o per la sang. Metàstasis vol dir dipòsit de cèl·lules en altres òrgans del cos. Nosaltres actualment, de moment anem classificant els tumors segons la localització, cap, coll, mama, etc. I després segons el patró histològic. Quan ve d'un epiteli, i diguem carcinoma, quan ve d'un os o de la greix o del múscul, i diguem sarcoma, quan ve dels ganglis limfàtics, li diguem linfoma, i quan ve de la sang, li diguem leucèmia. És una malaltia genètica, és clar, un procés progressiu seqüencial de mutacions, un número variable de mutacions, i és un procés llarg, no és un procés que avui comenci i ja el tingui demà, necessita temps. Depèn molt de l'edat, com he comentat abans, a mesura que ens fem grans tenim menys sistemes per reparar l'ADN i depèn del tipus d'ADN també que tinguis. Hi ha gent que té ja una susceptibilitat heredada a desenvolupar un tumor perquè té certes mutacions heterocigotes en el seu ADN. Això seria un esquema global en el qual veiem la cèl·lula tumoral que entra en mitosis a través del cicle cel·lular. Aquestes tenien les cèl·lules normals, aquestes tenien les cèl·lules tumorals, les cèl·lules van creixent. Aquest ritme pot ser menys o menys ràpid, quan més ràpid el tumor, més creix, quan més lent va, evidentment. I aleshores va creant un tumor que d'alguna manera infiltra el teixit adjacent i a través dels vasos limfàtics o dels vasos doncs produeix les metàstasis. D'alguna manera, a part d'això que seria el cicle cel·lular, hi ha aspectes que la cèl·lula també ha d'agafar per poder sobreviure i ser realment un tumor. Les que he marcat aquí, sobretot, són les més importants, les més interessants, que serien la inducció d'angiogènesi, és a dir, el tumoret ha de crear vasos per poder sobreviure, per rebre els aliments, i després ha de suportar o ha d'anul·lar el sistema programat de mort que tenen les cèl·lules que es diu apoptosi. Últimament, entra molt en terapèutica, i sempre és un tema que ha sigut un clàssic dintre de l'oncologia, és el fet de com els tumors eludeixen la resposta immunitària del cos. Això és un aspecte que ara actualment tenim fàrmacs que estan intentant controlar aquest tema i que estan donant autèntics bons resultats. Bé, això seria l'esquema global i ara l'esquema clínic seria aquest, d'alguna manera, és a dir, la persona que té un tumor, realment a través dels vasos sanguinis o de la limfa, doncs produeix les metàstasis que poden anar a diferents parts del cos. El tumor en la base localitzada és un tumor curable, amb una certa proporció, però habitualment és un tumor curable. En la fase metastàsica, és a dir, quan estan els diferents òrgans, normalment és incurable. I el que busquem són fàrmacs, evidentment, per, primer, evitar que les cèl·lules tumorals surtin del tumor local i se'n vagin a fer metàstasis, i si tens metàstasis, almenys prolongar la vida i la qualitat de vida del pacient. Com el tractem, el tumor? El tumor el tractem avui en dia en tres grans àrees. La cirurgia i la radioteràpia, que són aspectes bàsics per al tractament local, i el tractament sistèmic, en el qual, quan la malaltia està avançada, és el tractament fonamental, que es basa especialment en la quimioteràpia i en altres fàrmacs que avui en dia comencem a tenir. Això seria un petit cas clínic per introduir una miqueta com ho fem. És una dona viva, una dona que té 70 anys d'edat, diagnosticada fa 3 anys d'un càncer d'ovari, va consultar per disnea, és a dir, per falta d'aire i persistència abdominal, i a l'examen radiològic es va veure una massa pèlvica. La citologia va ser d'un carcinoma i en l'analítica hi havia l'anàlisi de sang o l'elevació d'un marcador d'un producte que es diu K127. Aquesta seria la massa. Al costat de la massa es veuen el líquid acític
el qual fa que ja no sigui quirúrgica, no sigui operable. Es va catalogar com un estadi 4, on qual es classifiquen les malalties equinoterem, és a dir, per estadis, per fases, la 1, 2, 3, 4, 4 és el més avançat, i va rebre quimioteràpia amb carboplatina i taxol, que són els fàrmacs estàndard que utilitzem en aquest tipus de tumor. Va fer 6 cicles i va respondre, amb la qual vam fer una cirurgia posterior. Malgrat que era una malaltia avançada, la dona la vam portar al quiròfan per treure la màxima quantitat de tumor de la panxa. Es va fer una extirpació de matriu, extirpació d'ovaris, l'omentum i l'apèndix. Això seria el panell A abans del tractament, la massa pèlvica, líquid, això és el líquid pleural, això és el cor, això seria el líquid pleural, i després dels 6 cicles quedava encara la massa una mica més petita i no necròtica, i el líquid pleural havia marxat. I per tant, el que es va fer és portar la quiròfano i extreure. L'evolució del marcador ens va ajudar molt. Què vol dir? Pues que quan es va diagnosticada, a l'octubre del 2013, tenia un marcador molt elevat, que amb el tractament de la quimioteràpia va anar disminuint fins a negativitzar-se, que és la fletxa vermella. Aquí va ser el punt en el qual, junt amb la radiologia, es va decidir fer la cirurgia. Això va ser, no és d'aquesta pacient, això està agafat de la web. Això és l'úter i l'ànnex a dret, amb aquestes masses que és el tumor d'ovari, aquestes masses d'aquí, i aquesta seria la histologia d'un adenocarcinoma serós del grau amb àrees papil·lars. Al cap de pocs mesos, la dona va presentar en el seguiment una elevació d'aquest marcador. En aquest punt es va fer proves i es va veure que tenia una recidiva, és a dir, una reproducció de la malaltia a nivell ganglion, a nivell retroperitoneal. Aquesta zona és molt complicada d'operar-la i per tant es va passar a fer també quimioteràpia, en el qual fins ara s'utilitzava doxorubicina i des de fa uns anys utilitzem doxorubicina i en aquest cas concret trabectedina, el Yondelis que ha comentat la doctora, que és un fàrmac derivat del mar, no? Un fàrmac que ve derivat d'un astridi. Va fer el tractament en 2 ocasions i actualment la pacient està en estudi, després de diversos mesos, perquè el marcador torna altra vegada a aixecar-se. És a dir, una dona que porta 5 anys de sobrevida, de supervivència, una cosa que fa personalment era bastant complicat d'aconseguir utilitzant la quimioteràpia, la cirurgia, la nova quimioteràpia, quimioteràpies de nova generació, etc. Bé, llavors el tractament mèdic serien les 3 grans apartats. Tenim la quimioteràpia convencional, que és la que parlarem ara una mica. Tenim les teràpies dirigides, que són molècules inhibidores del metabolisme o de certs aspectes de la cèl·lula. Tenim anticossos monoclonals i tenim la immunoteràpia. Totes aquestes molècules que tenim és l'armament que avui en dia comencem a disposar per tractar el tumor. És a dir, no únicament la quimioteràpia, sinó tot això altre que ens permet tractar la malaltia. Tenim inhibidors de l'angiogènesi, tenim activadors de la immunitat, tenim inhibidors de l'EGFR, per exemple, en el de pulmó. És a dir, tenim cada vegada més armament per tractar la malaltia. La quimioteràpia va ser descobert, l'efecte de la quimioteràpia va ser descobert, com moltes coses en la medicina, a través d'un accident. I aquest va ser un accident en la guerra, en la qual aquest barco que venia dels Estats Units amb una càrrega d'hemostat nitrogenada, de bombes d'hemostat nitrogenada, va estar ancorat al port de Bari i va ser bombardejat per als enemics, per als alemanys. Es va produir una explosió tremenda en la qual l'hemostat nitrogenada es va alliberar al medi ambient. I van morir unes 1.000 persones aproximadament i van quedar 800 i pico ferides que van ser ingressades en un hospital de Bari. Un metge nord-americà va estudiar aquests ferits, dels quals molts morien, i molts d'ells morien, la majoria morien perquè tenien una autèntica aplàsia medul·lar, és a dir, la medul·la òssia quedava totalment arrasada per aquest fàrmac. I els que no morien, el que veia era una baixada dels linfocits, que després, al cap del temps, els glòbuls blancs, al cap del temps es recuperaven. A partir d'aquí es va, posteriorment,
veure que la nitrogenada nitrogenada era un citostàtic que actuava a nivell del moll d'os, que actuava a nivell dels limfòcits i va donar lloc a les primers alquilants que es van tractar per al tractament de les leucèmies i els limfomes. Per tant, la quimioteràpia és una arma molt efectiva, però no és molt selectiva, és a dir, actuaria sobre qualsevol tipus de cèl·lula que estigui en fase de mitosi. I per tant, com tenim cèl·lules en el cos que no són tumorals, doncs també és molt tòxica, és citotòxica. S'agrupen de moltes maneres, però d'alguna manera es cataloguen segons el seu efecte principal en alquilants, antimetabòlits, antraciclines, inhibidors de topoisomerasa, etc. I hi ha un grup especial que es diu alcaloides de la vinca i que és interessant perquè dona lloc a que precisament utilitzem molts fàrmacs que venen del medi natural, però potser el 60% de fàrmacs que usem venen del medi natural. Alcaloides de la vinca, com la implastina i l'intristina, venen d'aquesta planta, de la vinca. El taxol, famós que hem vist per tractar el càncer de l'ovari, ve del tejo, del taxol, del tejo d'un arbre, de l'escorça d'un arbre, topotecan i dotecan de la campotecina i el depòsit del clorofilinum. Aleshores, només era qüestió de temps de que d'alguna forma també s'anés al mar, evidentment, a buscar-los. Va començar amb les esponges, però sempre els taurons reben, no? I d'alguna manera van ser els primers, els extractes naturals del tauró van ser els primers que es van utilitzar per tractar el càncer i altres malalties, el tractament del càncer. No? Es van tractar en càncer no, en càncer únicament amb l'any 941 i el 995, que és el neovastat i el paferin, no sé què, que es van utilitzar, són bàsicament inhibidors d'angiogènesis i s'han fet estudis clínics en molts tumors, càncer de mama, ronyó, mieloma mama, colon, i l'últim de tots, que és un estudi randomitzat finançat per National Cancer Institute nord-americà, és en pulmó. I cap d'ells ha demostrat un benefici clar de supervivència i de resposta, etc. Amb la qual actualment no es recomanen utilitzar-los i no sé si es fan encara algun assaig clínic amb aquests productes de cartílag de tauró que són el AE941 i el U995. Bé, els inhibidors aquests de l'angiogènesis actuarien d'aquesta manera, no? Actuarien sobre aquesta part concreta d'aquí, en el qual hi ha una comunicació per un factor estimulant que el que intenta és produir més vasos perquè arribin al tumor i que li doni la vascularització adequada, i aquí són molts antiangiogenis començarien a funcionar. El que passa és que avui en dia tenim fàrmacs molt potents, per exemple com el grafituzumab, que és un estàndard en clínica, que té la seva funció actuar aquí, i mentre que el producte del cartílag de tauró si tenen algun paper són molt fluixos de reacció. Bé, evidentment amb la millora de les tècniques subaquàtiques, amb el rebríder, amb els bussets de saturació, amb els submarins, doncs evidentment que anem baixant a més profunditat i anem obtenint fàrmacs de més profunditat i amb més característiques químiques. Aquests són els fàrmacs aprovats actualment en oncologia per tractament del càncer, que són la citarabina o la eribulina, el bertuximab i la trabectedina, o Yondex, famosa. La citarabina, l'Aracin, ve d'aquesta esponja, i no sé si la foto és d'aquesta, però bueno, és d'aquesta esponja, que és la Pectitetia cripta, en el qual l'any 69, o abans, perdó, es van aïllar aquests dos adeninonucleòsidos que es diuen espongolidina i espongotinidina, que tenien una estructura molt similar al nucleòsid de la timidina. I per tant el que es va fer va ser canviar, d'alguna forma, fer un fàrmac que es diu Aracin, aminocetidofina, en el qual en comptes de la ribosa hi ha l'arabinòcido i se li col·loca aquí una base nitrogenada i el que fa d'alguna manera és actuar sobre l'ADN enganyant-lo, d'alguna forma. Aquest fàrmac va ser revolucionari. Vol dir que les persones que van començar a prendre'l l'any 80, realment, les persones que tenien concretament leucèmia, la leucèmia mieloide aguda, perdona, linfoblàstica aguda,
realment es curava. És a dir, va ser un fet que no es coneixia i hi ha les primeres curacions per càncer a través d'aquest fàrmac. L'altra curació va ser la propietat per un fàrmac que es diu metotrexate amb una dona amb un colecancinoma en estèrils pulmonars. Actualment s'utilitza per a la leucèmia aguda mieloide, que és bàsicament la de l'infant i més aviat de la gent adulta. Un derivat d'aquest, que és un derivat fluorat de la rinocitocina, és la gencitabina. És un fàrmac molt utilitzat en clínica. L'utilitzem bàsicament per càncer de pulmó, que ja heu vist que és un fàrmac que és un tumor molt freqüent, i també per càncer de pàncreas. El càncer de pulmó és un problema. A Catalunya, bàsicament, es diagnostiquen cada any uns 3.500 casos nous cada any, entre els homes, i 800 entre les dones. Amb la característica, com heu vist abans, que pràcticament el 80% moren per la malaltia. És a dir, és un tumor molt agressiu, que té un factor de risc claríssim, que és el tabaquisme, tan claríssim que si la població deixés de fumar, cosa evidentment impossible, si deixés de fumar, els càlculs són que es disminuiria entre un 75 i un 80% el número de casos de càncer de pulmó. La supervivència evidentment és baixa i hi ha dos tipus de càncer de pulmó. Això s'ho dic per la diapositiva que vendrà més endavant. Dos tipus de càncer de pulmó, que és el que es denomina no celogatita o no small cell i el small cell. El small cell és el més relacionat fortament amb el tabaquisme i és un tumor més agressiu que normalment no supera mai. No és quirúrgic mai. El segon fàrmac que tenim aprovat és la eribolina. El nom comercial és Alavent i que deriva i dona lloc a aquest grup de fàrmacs de les helicodrines, que venen d'aquesta esponja que és l'helicodrina cocadai. Actualment la seva indicació actual és el càncer de mama metastàsic en tercera línia resistent a taxol. Aquesta seria una miqueta la seva indicació actual. Augmenta el temps lliure de progressió, és a dir, no és un fàrmac curatiu, és un fàrmac que augmenta la quantitat de vida i la qualitat de vida, i el seu mecanisme d'acció és a través dels microtúbuls. És a dir, el microtúbul seria l'estructura que fa, els filaments que condicionen l'estructura de la cèl·lula, que tenen molt a veure també amb els usos mitòtics, és a dir, en el moment de la mitosi. Càncer de mama, evidentment, és un problema a Catalunya important. També diagnostiquem 4.000 casos anuals aproximadament, és el 29% de tots els càncers a la dona, amb el 14% de mortalitat, i el bo és que té una supervivència molt elevada, pràcticament del 90%, i també molt interessant és que la mortalitat va disminuint en relació amb els anys anteriors. Cada vegada hi ha menys mortalitat per aquest càncer en la dona. En la dona, per contra, el que va pujant en l'estadística és el càncer de pulmó. Cada vegada és el que cada vegada hi ha més dones que van desenvolupar càncer de pulmó perquè venen de l'època, va començar a fumar més tard que l'home. Per tant, estem veient una miqueta l'ola, d'alguna forma l'ola de la incidència del càncer de pulmó en la dona. El tercer fàrmac seria el brentuximab vedotin, que és l'Acetris, que és un fàrmac molt interessant. Es va extret aquest grup de la dolestina, és un derivat de la dolestina, d'aquesta llebre de mar, no sé com se diu, que és la dolabella auricularia, i és un conjugat anticosfàrmac en el qual agafem l'anticos, que és un anti-CD30, el CD30 és un marcador de certes cèl·lules T i de certes cèl·lules de linfoma, i li afegim un anàleg de la dolestina 10 que es diu monometil auristatina E. El seu tractament concret és per linfoma de Hodgkin refractari i per algun tipus de linfomes no Hodgkin, sobretot el cutani. Però bàsicament és aquest. I també, com els altres, actua a nivell de la tubulina, actua dels microtúbuls. El mecanisme d'acció seria aquest seria l'anticòs, que porta enganxat el compost actiu i l'anticòs s'enganxa, en aquest cas, a la cèl·lula tumoral. La cèl·lula tumoral, quan l'anticòs contacta amb el receptor,
la fica dintre seu i és on actua el fàrmac d'obrir la seva apoptosis. Linfomes no són, el Hodgkin, per exemple, no és una malaltia freqüent. A Catalunya hi ha uns 150 casos anuals aproximadament, però aquest fàrmac és específic per ell, perquè tots tenen CD30 positiu. Trabectedina seria un altre fàrmac. Trabectedina, el nom comercial de John Delis, està extret de del tunicat ectenastida turbinata, dona també sortida a una família de fàrmacs. És un alcaloide que divideix la transcripció activa de l'ADN i a més actua sobre mecanismes de reparació de l'ADN. Això és molt interessant. Per tumors que tenen dèficits de reparació de l'ADN, per exemple, tumors que tenen mutacions en certs gens, i actualment utilitzem en sarcomes de parts toves refractaris junt amb adriamicina i també junt amb adriamicina amb el càncer d'ovari platisensible que s'ha reproduït. Càncer d'ovari a Catalunya és aproximadament uns 500 persones anuals, la incidència i mortalitat van baixant i la supervivència és d'un 50% i els factors genètics marquen molt perquè un 10% de càncers d'ovaris tenen mutació en línia germinal, és a dir, la porta negra, en un gen que es diu BRCA1/BRCA2. Hi ha altres fàrmacs en desenvolupament, en fase 3, com han explicat abans, que serien la lurbinectedina, la plitidepsina, plinabulina i el glembatumumab vedotina. L'urbinectedina, Tepsiri, que és una comercial, també és un altre fàrmac de Pharmamar, que és el PM, Pharmamar 1183, s'utilitza en el carcinoma, s'està assajant en el carcinoma microcític de pulmó de tipus cèl·lula petita únicament. Ara hi ha un estudi que es diu Atlantis, en el qual se presenten els resultats i sembla ser que combinat amb la adriamicina sembla ser que pot ser superior a l'estàndard, que l'estàndard és el topotecac. Plitidepsina, aplidin, s'utilitza bé de l'aplidin albicans, d'aquesta família de les ditamines 2, és un depsipèptido cíclico que indueix l'apoptosi de la cèl·lula i que actua en mieloma múltiple refractari i que està pendent, d'acord que el van rebutjar a la Unió Europea, l'Agència Europea del Medicament, però està pendent d'una nova actualització i és possible que es pugui utilitzar més endavant, junt amb dexametasona. La plinabulina és un derivat de l'aliamida d'aquesta alga, que d'alguna forma, l'alga no, d'aquest fongs, que és un aspergillus, que és d'alguna forma el que dona lloc a aquest producte que és l'aliamida. S'utilitza en càncer de pulmó no cèl·lula petita, en forma d'assaig clínic, hi ha 2 estudis fase 3 de malaltia avançada i un fase 1 combinació amb immunoteràpia. Curiosament, també hi ha estudis de prevenció de neutropènia, és a dir, de la caiguda dels neutròfils quan uses la quimio. En l'any 17 hi ha 6 fases 2 en marxa, 9 fases 1 en marxa, segur que hi ha més, però i el que podríem parlar és de la plocabulina, que és el Pharmamar 184, que ve d'aquesta esponja de Madagascar, la litoclocamia litistoides, que d'alguna manera inhibeix la proliferació de tubulina i té un efecte molt interessant que té una activitat antiangiogènica sobre les cèl·lules endotelials perquè actua sobre els microtúbuls d'aquestes cèl·lules endotelials en el procés d'angiogènesis. És un fàrmac que pot ser interessant, que seria en tercera línia de càncer de colon, perquè càncer de colon és un problema importantíssim en la nostra societat. Bàsicament tenim quasi uns 6.000 casos anuals de càncer de colon a Catalunya. Realment és un problema de salut pública. Un 5% de casos de colon tenen factors genètics, també d'edats, i la dieta juga un paper molt important. Bé, hi ha 1.500 molècules d'activitat in vivo, 10.000 o més in vitro, és a dir, hi ha un potencial espectacular. I, evidentment, el millor és no tenir càncer. I vull acabar explicant una miqueta que podem fer moltes coses per prevenir el càncer. Hi ha un codi europeu, que diu una sèrie de normes, no són personals, però evidentment l'efecte és global, és a dir, si això s'utilitza, la incidència del càncer anirà baixant.
El patró de comportament saludable que recomanen els metges és, bàsicament, això està clar que disminueix moltes malalties, és el no fumar, no prendre alcohol, o consum moderat, depèn d'on visquis, aquí és consum moderat, un pes, diguem-ne, contingut, evitar l'obesitat i el sobrepès, i el concepte actual és el de practicar exercici físic setmanal, que a part de controlar el pes té altres aspectes relacionats amb l'oxidació, aspectes oxidatius. Si afegim la dieta, realment podríem evitar entre 1 i 4 casos de càncer que apareixen actualment en la nostra societat. La dieta és la mediterrània, això està clar. Hi ha moltíssims estudis publicats. La dieta mediterrània es basa sobretot en fruites i verdures, és el seu pes bàsic, d'alguna manera, i també per descomptat en el peix, com a font de greixos insaturats, poliinsaturats. Consum de peix està relacionat amb una disminució de risc de càncer de fetge, clarament, no sabria explicar-me per què, i probablement, molt probablement, de pulmó, colon i mama. Mentre que els aliments rics en sal, els salaons, siguin de peix o siguin del que sigui, tenen un risc augmentat en estómac. I jo ho deixem aquí i moltes gràcies per la vostra assistència.